Murprotec, empresa número 1 en Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'oratge. Comencem setmana amb temperatures altíssimes. No és normal començar la segona quinzena del mes d'octubre amb temperatures que marquen valors tropicals junt a la costa. Comencem la setmana amb núvols, una franxeta de núvols que apenas deixa ruixats de caràcter dèbil. I això va ser la tònica de tota la setmana. Sobre la porta, els fronts atlàntics que entren, afecten l'oest de la península, arriben fins al centre de la península amb certa activitat i arriben així desfets, debilitats. En les últimes hores, apenas precipitacions de caràcter dèbil han afectat les zones més interiors de València i zones del nord, interior i fins i tot del litoral de Castelló, on ha caigut algun litret des de Castelló fins a Vinaròs. Les precipitacions més importants, 4, 5, 6 litres per metre quadrat, a Cinctorres, a Castellfort o a Cirat. I les temperatures mínimes, altíssimes. Només en algun observatori de l'interior les temperatures han baixat dels 15 graus. 12, 13, 14 graus trobem a la zona de Morella, Vilafranca o el Toro. I destacar que junt a la costa hem tingut temperatures entre els 20 i els 21 graus a bona part del litoral que va des de la ciutat de Castelló fins a Torrevieja, fins al sud d'Alacant. Un dia avui amb el cel carregat de núvols, amb temperatures mínimes altes i temperatures màximes que també tindran de pujar respecte als valors d'ahir. Hi haurà punts de la costa on les temperatures s'acostaran als 30 graus. I demà dimarts, de nou, pas de núvols, probabilitat d'alguna precipitació, sempre més probables en zones de l'interior, i pensem que demà les temperatures quedaran 3, 4 graus més curtes que les d'avui, per tornar a pujar en dimecres. Estem davant d'una setmana que farà el que s'anomena dents de serra. Un dia pujaran, altre baixaran, però en conjunt tindrem pas de núvols, temperatures altes i poques pluges.